Benvinguts a Gent de la Mar. Avui en Pedro Carbonell pescarà des de la costa de Cala Figuera. Te cansaràs de pegar estirades sí. D'aquesta manera. I ara el puges, això, o sigui, com si es peix. I que has arribat en el fons. Exactament. I ara comences a pujar i com si fos un peix fric que puja, no? Exactament. Faran captures espectaculars. Picada, picada! Hòstia, que grossa, tio! Va ser ja, va ser ja. Uah! Entro. Aquesta grossa! Tira-ho, tira-ho, que estan aquí, tira aquí, tira aquí. I viuran una trobada molt especial. Aquell que ve per allà, quina barca és? Aquell que ve per allà? Ai. Jo que sé qui és. Mira-ho, mira-ho bé. No pot ser mai. Sempre preparat una sorpresa. No, supos que no és una broma. No, no t'ho imaginaves mai, eh? No, és el primer pic que vaig fer a la meva vida. En Manolo Barahona visitarà la primera fira de la mà de Serra de Tramuntana en Esport de Solla. Nosaltres no m'ho podríem perdre, en això. Gaudirem de la mostra artesanal... Què és això? És un gambí. Què és el que se posa amb això? Amb fossos. I gastronòmica. Illo! Oh, esporti! Sí, això és múscul. No te mengis la corda, però. Què és això? Això és llampuga marinada. I potser millor. Clar que sí, potser amb un pot de verd per damunt. No som molt femenina, jo, No. Aquest quilomat ara són vius, home. Has que li volen la mutza, o sigui, la mossa de la tinta. I passarem una bona estona amb en Tomeu Penya. Ai, un nevenera. Jo la mà m'agrada molt per composar. Tu t'agrada pescar la taula? Sí, a més la taula. Per cert, som un fanàtic del peix. Nana Alonso farà una excursió en Piraigo des de Cala Fornells fins a Cap Andritxol. Aquesta és la teva Piraigo? Sí. Quan vulguis, mos podem ficar dins l'aigua. Molt bé, perfecte. Vámonos. Vinga. Visitaran racons sorprenents. D'han arribat, no llorant, a l'olla? Això és l'olla. I realment són coves i el xòtil s'ha derruït i ha quedat obert. I recorreran llocs de pel·lícula. Aquí van fer una pel·lícula, d'una Agatha Christie, Morte bajo el sol. De fet, allà dalt hi havia una casa que van aprofitar per rodar. Que no hi és, ara. Ara te contaré per què. També coneixerem Sant Isaac Llompart, mestres d'aixa de Ciutadella de tota sa vida. I aprendrem a tenir cura del nostre litoral. Si sortiu a navegar, si aneu a pescar o si vos agrada sa costa, no ho dubteu, sou gent de la mà. Avui som a Cala Figuera de Santanyí. Hem quedat amb tres amics per anar a pescar des de costa. N'Arnau, un d'ells, pesca llampugues amb un sistema un poc particular. I el que no sap és que tenim una sorpresa preparada. Anem a veure ben què mos conten. Alors, bon dia. Bon dia, Pedro. Com esteu? Va bé. Com va? Va bé. Arnau. Òscar. Òscar. David. David. Aquests tres fenòmenos ja han sortit del nostre programa. Ells dos m'intentaren ensenyar a pescar en caiac, que no va anar bé, però bueno. I en Arnau, l'any passat vàrem fer un programa que vàrem pescar dentro, que es vàrem pescar ràpid, eh? A veure, ben, si aquí tenim tanta de sort, perquè dus un invent raro, m'apareix. Avui duc un invent meu. Un invent però teu. Però va molt bé. I què pescaràs? Pues intentarem pescar la llampuga amb això, perquè això va de superfície. I ara et sort bona, no, Álvaro? Ara et sort bona. I ja hauríem d'estar en saigo, no? I estan perdent el temps. I jo em vaig llegar la xiqueta i mos posem manos a l'obra. Explica'm un poc això de l'espinning, com funciona. Bueno, el tema del spinning, hay varias modalidades. Sí. Puedes hacer jigging, puedes sí. hacer un poco de popping, sí. y luego ya puedes jugar con varios señuelos. Aquí, per exemple, tenim... Això és un jig. Per... És un peix plomat, això. És un peix plomat, sí. Per fer spinning empleem entre 40 i 60 grams. Perquè com he esperat, més en fora el pot tirar i més aviat se m'anar al fons, no és vera? Exacte. El que passa que també has de tenir un equip que te permet que aguanti... Exactament. Aquest, si punteres de canya i tot anar en conjunt, pues que tu vols tirar, no? Exactament. Aquest artificial va molt bé, sobretot per verderols i bacorotes. Sí. Després tenim aquest tipus mino, que està ja un poc bastant tocat. Això vol dir que funciona, sí. Funciona. Aquest, sobretot, de primeres hores, per agafar els pets, van molt bé. Després tenim els vinilos, d'Usamp, que el du amagat enmig dels cosques, com un tipus de silicona. Sí. I després, pues, bueno, els cosques és el que crida l'atenció dels peixos. I amb aquesta pesca, quin peix es podran pescar? Pues, m'imagino que depredadors. Depredadors. Això principal.
Bueno, avui en particular intentarem agafar qualque llumpuga. Jo estic gaire segur que qualque verdaroba correta agafarem. I doncs, està passant el temps i encara no hi ha cap peix per uns arrossos. Pues sí, ja d'hora de començar. Hauríem de començar perquè és hora, a veure que és hora bona ara, no? Sí, ara és hora bona. I doncs, vinga, lots, a l'ataque! Som en Esport de Solla i avui se celebra la primera fira de la mà de la Serra Tramuntana. Com podeu veure, nosaltres no m'ho podríem perdre, en això. Serà un dia ben completa, perquè hi haurà moltes activitats relacionades amb la mà, una trobada d'havaneres i nosaltres farem una volta per la fira gastronòmica. Anem a veure. Patró Jaume. Oi, paralo. I què feis? I què feis? Perdem els temps. Potser perdeu els temps. Però estem ben segur de ti, a sombra. Sí, me fotria d'altre. Què és això? Què és això? És un gambí. I un gambí què és? Pues un gambí és un artilugio que vengué de Menorca. De Menorca? El meu perdí era pollancí, però se'n va anar de molt jove a pescar a Menorca i va quedar allà. I quan va tornar a venir cap aquí l'any 1912, el meu perdí el va dur. I de Montaqueix, aquest gambí, ell em va anar fent. I després va ser mon pare. I jo, pues, no havia fet mai, però sabia més o menys com les amuntaven. I ho vaig provar. I a poc a poc, pues, n'he regalat un parell, que n'he fet un parell. Què és el que se pesca amb això? Amb fossos. Amb fossos? Amb fossos. És purament, expressament, per pescar amb fossos? Per pescar amb fossos. I què li posen d'esca, a dit? De dins hi posàvem arengades. Arengades? Arengades. I veniu de família de pescadors, sí, no, Jaume? Jo som la tercera generació. La tercera generació? Sí. Ahà. I el meu fill, que mana la barca, és el quart. I quin nom vos deien, a vosaltres? A nosaltres, per el nom del meu primer, vos deien de Call Maonès. De què? El Maonès. El Maonès. Et sempre vostre? Hombre, perquè sóc jo. O se quedava Magraner o qualque altra cosa? No, no, hombre, Magraner de molt poques vegades, no? Sí. Però vostre o Mortera. A Mortera? Sí. Ahà. Quan s'acaba, més o menys, quina forma té? Com és això? Pues, ara, el meu amic, en Pep, de Sant Canouen. Ah, sí? I veureu com queda una vegada que està allà. I doncs, podem esperar. Veureu, men? Som a Calaforna i s'ha quedat en l'agrupació esportiva Voltos, un grup d'amics amants de l'esport i de la mà. Amb ells aniré a fer una excursió en Piraigo fins a Cap Andritxol i també passarem per racons preciosos com l'Olla i Caló d'en Monjo. Anem a conèixer-los. Bon dia, Santi, bon dia, Llorenç. Bon dia, com estàs? Molt bé, fa un dia perfecte per anar amb Piraigua. Per anar amb Piraigua, la mà plana, perfecta. Sí, plana. Tu ets un dels fundadors de l'agrupació. Quin any la vareu crear i en quin objectiu, Llorenç? Bueno, nosaltres la vam crear l'any 84. 84. Farà ja 32 anys. L'objectiu era donar sortida, nosaltres estem dins dels Illes Balears, hi havia locals de nens petits, i s'anaven creixent i s'anaven anant. L'objectiu dels Voltors era recuperar la gent a partir de 17 anys, pues, que tingués una sortida. A nivell d'esports d'aventura, tenim piragüisme, tenim barranquisme, tenim espeleologia, tenim submarinisme, tenim senderisme. És una agrupació multidisciplinària, diguem, sí. I és no competitiva. O sigui, cap dels nostres esports és competitiu. De fet, veuràs els piragües són de passeig. No ens presentem a cap competició, és per disfrutar de l'esport. Exacte, per disfrutar. Exacte. Molt bé. Quina excursió farem, Santi? Per on passarem? Bé, avui anirem fins a Cap Andritxol. Sí. I bé, primerament ens aturarem a Solla, que és una entrada natural. Sí. Després anirem a Escaló del Monjo, Escaló, que també és un torrent i una coleta petita. I finalment arribem a Cap Andritxol, que dalt hi ha la Talaia. Perfecte. Que m'heu dit una piraigua per mi. Acompanyem. Sí? Te la present. Va. Au, vinga, som-hi. Bé, aquesta és la teva piraigua. Sí. És una piraigua molt fàcil. Vull dir, si entres de l'aigua, vull de tota sola. Val. Això és el teu guardapit salvavides. Perfecte. És obligatori, amb piraigua. Val, antes era obligatori dur-lo aquí de dins, ara sí. El mos hem de posar sempre. Perfecte. Vale. Aquí tens el teu rom. El meu rom. Ah? Quan vulguis, mos podem ficar dins l'aigua. Molt bé.
Vale. Perfecte. Vámonos. Venga. Arnau, què? Ja prepares? Ja ho estic preparant. Com ho fan, això, Arnau? Pues mira, Pedro, això no té cap de secret. Simplement és una boia de fusta. Això sí. Ho vaig trobar per el meu garage i era el portaclaus d'un hotel. Vaya. I aquí posava el nom de l'habitació. I se m'ha ocorrit i ho provaré. I tenia ja els forasters sí. I ho vaig provar. Com que dur cert pes, l'única diferència és que pot llançar bastant més enfora. I aquesta banda plana me serveix perquè això no comença a donar moltes voltes i no se m'embui. Li pos un ham 7/0, li posarem l'angostino i deixem la boia tirada. I quan estigui tirada, jo seguiré pescant espinin amb ells. I tu, quan ja no veig la boia, és que li ha picat coco? Jo veuré la puntera, si se mou la puntera, ja em pugué, eh? Idò, ja per demà estens? Ja per demà estens. Això és el fil de licra, elàstic. I això, elàstic. Això, simplement li vas donant voltes sí. Per dos motius. Un, perquè el llagostí se queda més fermat. Més no compacte. Pot, no surt, més compacte. I si a vegades la boia per la correntia la té d'un poc més de saborera, si hi ha tutes, això, no te comencin no a picotejar pipellines. I te deixin samnet. Eh? Claro. I ara llançarem i esperar. I creuarem els dits, eh? I creuarem els dits. I ara ja està, se posa la canya en el canyero i ara jo trauré l'altra canya de spinning que tenc i me posarem bé. I això, tant en tant, vas anar vigilant, veurem els xurones perquè vigilant. No te tregui de puesto. I molt important, el freno, no tenen-lo ni molt fluix ni molt fort. Ni molt fort. Ja està. Tenim una canya calada, s'invent de nau. I ara anem a veure aquí els dos fenòmens que jo veig que peguen estirades, que van espinir. Mirau quines tirades. I vaig a veure si pesquen res. Vinga. David, ¿qué? Aquí estamos, dándole abrazo. Ja te veig jo. Te cansaràs de pegar estirades sí. D'aquesta manera. I ara el puges, això, o sigui, com si es peix. I que has arribat en els fons. Exactamente. I ara el comences a pujar i com si fos un peix ferit que puja, no? Exactamente. Un peix que intenta huir. A tot això hi ha diferents maneres de fer spinning, no? Sí. Perquè ara estàs combinant un pot de spinning en jigging. Sí, és jigging des de costa. Se li llama short jigging. Short jigging. I què dut? La càmera aquesta aquí perquè si te pica un pèl la poses en marxa, claro, no? Claro, esto hay que tenerlo firmado, tiene que estar grabado. Preparat, ha de sí. Quedar per la posteritat. Òscar, que com va? Pues ara... No piquen. Encara no piquen. No tens una canya, però jo ho provaré també. Hombre, claro que sí. Però ara ve sola bona, no? Ara ve sola bona. Sí, estan esperant que agafis la canya. Hombre, claro que sí, vinga, ja ho provaré també, a veure si tens sort. Ah, idò. Però jo, pega moltes tirades, he trobat jo, no sé si tindré força. Jo crec que sí que en tindràs. Perquè ja ho veurem. Te posaré un que no peri molt. Molt senzill, això simplement és una grapa, passar per la grapa i tancar. I així un sistema ràpid per posar-hi llevar. Exacte. Aquesta és la teva. Saps la meva jugueta? Ja tenc una jugueta nova. A on me pots? Per allà? Per allà mateix, sí. Jo, si vols tirar cap allà, jo tiro més cap allà, idò. Quin desastre, això. Serà massa. Alerta, no vols prou, perdré el bagatge en orella. Hòstia! L'has de deixar que arribi fondo. L'he tirat en fora. Ha arribat en fora. Ara m'ha dit que he d'esperar fins que això arribi més fons. Que jo no sé quan t'ha arribat, jo crec que ara hi ha arribat. I ara faré el que fan ells. Jo no tenc tanta demanya com ells. Això, quan t'apareixi que està ja llit capullat, el torna a deixar caure. Ara, bueno, li vaig pegant estirades, però no replec. No funciona. Així no faran res. No. Ha d'anar més ràpid. I la velocitat li donarem. No ho sé, jo, no, quina manya que tenc. I així, de pescar així de costa, així amb espini, no ho he acabat cap pe guapo. Dentols. Dentols? 3 quilos, més o manco. Ja, un bon peix. Qual com fos, també ha sortit. La picada normalment que sol ser, allà al mig o aquí en terra? Aquí on són, normalment peguen aquí baix. Aquí baix? Sí, perquè és on se passeig espai petit. I el que fan els depredadors, bueno, van darrere d'ells. I quan arriba aquí és... Entre nosaltres, per què tiren tant enfora, si piquen aquí baix? Bueno, també te poden pegar enfora. Per tenir més recorregut. El peix se mou per tot. Per tenir més columna d'aigua, no? Exacte. I
picada, picada! Hòstia, que grossa, tio! Baixa ja, baixa ja. És un gambí. Això te'n fas, cada any, sí. Això te'n fas. I aquesta grossari et la mateixa que això? Bueno, més o menys seria així, sí. Però és que la pàssia no te'n fos o són més grossos? Molt més, això és una miniatura. Sí. Aquí hi venien sesca que hi posaven quatre o cinc anengades. Molt bé. Un aquí, un aquí, un aquí i un aquí. Perfecte. Per què s'anengada? Perquè s'anengada fa oli i ses oblades i això entraven de dins per menjar la anengada. Sí. Quan hi havia bastant de peix, se'n fos, ballava. I quan veia que hi havia el seu dinar, viu. Trop, entrava ell. Entrava ell. O sigui, primer que li fa l'hòstia. Se'n fos, no anava per l'anengada. Claro, claro. Hola, Pep. Ei, mon! Com nena, companyero? Què? Tens un truer aquí, o? L'han liat la bona cova. Tu donar la volta, men. Sempre, passi bé. Com tens aquest truí? No pegui la mà, però, Iro! Recordi! Vinga, ja pres en olla de corte, Va, eh? Oh? Me cago en un poquet de lloreret, eh? Ai, vinga, busco la meva guapa. N'hi ha. No l'acabarem, encara en tenim més. I de quina manera els acuinauen, això? Mira, jo els acuin així com venen de les batees, saps? La batea és aquí on hi ha les cordes penjades, sí. I tal qual. Així se'n mengen a Galícia. Molt i així fora perdre l'aroma de l'alemany i res. Sí, aquest múscul, eh? Quina cosa! Ha vist? No és massa. Estan anant de broma d'aquí, eh? Ben, dóna-me'n un, que no me cremi gaire. Ja no sé. Ja mateix. Això, aquest bessó, Serà mel. Caga un Déu, salat. Molt millorat de la mà, Estan anant de broma, aquí has de... No t'ha mengit la corda, però, Molt bé. No te mengis, hòstia, au. Que bo. Bon dia, Pep. Bon dia, com estàs? Tria una ració de mejillons tan grossos que tens. No faltaria més. Que són el més bon de tots. I què tal, madona? Va bé. Ja heu provat altres coses aquí? Sí, sí, sí. Heu provat. De Can Cintambora, un bol abans de marisc. Ah. Un 10. Un 10. I un bon tassonet de vi. Que vos agrada. I ara un mejillonet. Un mejillonet i llavors són més coses. Claro. El que sigui. Oh, bé, la sollerica. Que la senyora és sollerica. Oh, home, hem provat una un, nen. Vinga, nen. Proveu que són bons. Vinga. És un tor, això. En Pep, és un tor. No, pescador. Peixeters. Peixeters. Oh. He estat pescador. També, jo també. Antes de ser... Frare, vull dir, antes de ser que m'hi ha més escolar. Bueno, Pepet. Sí, moltes gràcies. Anem a seguir la fira, que encara mos queda un bon tros. Gràcies, Pep, gràcies. A vosaltres. Hola, Pep, com anem? Com va, Manolo, va bé? Molt bé. Bon dia. I bueno, ho veus, aquesta gent ha organitzat una trobada de pesca de calamars. I per mi han partit meu de matí. Quin era el partit? A veure, trobat per aquí. Mira, per mira, m'ho trobat a les 5 i mig per fer un cafè llet amb una ensaïmadeta. Perquè fa força. Fosca negra. Fosca negra. Oh. I no, i ara què heu de fer? Heu de pesar? Bueno, ara els pesarem perquè ha hagut un triple empat a 5. Què dius? I hem de decidir qui és el que ha fet campió. Què mireu, peces o pas? Peces. Bueno, anem per peces, però com que ha empat a peces, pesarem per decidir. Claro, el que toqui. Com queda d'altre. Per peces. Algú n'hi ha fet un 0. N'hi ha qualcun com jo que ha fet un 0. Tollut. Eres punt de zero. I no, ara els apesarem i sabrem qui és que... Qui ha guanyat. Ha guanyat. Perquè, clar, 5, 5 i 5... 5, 3, 5... Trip en plat, decidiràs pas. Bueno, 1,01 kg. I no, com veus, aquest quilomàs, aquest també encara són vius, ho veus? Veus les pintes. Però aquells encara són més vius. Has que li volen la butza, o sigui, la bossa de la tinta. Que ja l'han tirada, veus? Aquest també l'ha tirada, però l'ha tornat a fer de tinta, la veus? La veus? No? Ara, quan encara són vius, són d'aquest color. Quan ja se moren, ja comencen a tornar i queden més vermells, com aquest i aquest. La sentència de mort d'ells, sabeu quina és? Quedar embarassats, perquè quan mollen el darrer ou de la cria, moren instantàniament. Se la vi.
Llorenç, sempre que organitzeu sortides amb les piraigües són tan multitudinaris. Avui s'ha apuntat tot Cristo. Sí. Nosaltres tenim 15 places piragües del grup i després hi ha gent que té un particular. Sí. I bueno, avui s'ha apuntat tothom. L'agrupació Voltors, sou els que organitzeu la volta a la Dragonera, no? Sí. Quants anys fa que ho organitzeu? Doncs pues, el juny de l'any que ve farà el número 25. Faran començar l'any 93. L'any 93. Com un experiment, ho anem a fer la volta i tal. I... La vau poder fer? Érem 16 la primera volta. 16. I l'any passat eren 500. Com es fa això de tenir tothom home, controlat? Com que varen començar progressivament, n'hem anat aprenguent una mica. Varen començar 16, l'any següent 40, després 100... I bueno, ens hem anat adaptant a les participants una mica. Llorenç, que estem arribant a l'olla. Sí, ara just aquí a la dreta. Sí. Tenim una endinsada que se diu Solla, perquè ja veuràs que per una olla. Quan n'hi ha moltes a Mallorca i a les Balears. Sí, n'hi ha unes quantes, n'hi ha una altra per allà, per el Toro, n'hi ha una altra Cala Ratjada, també. On n'hi ha més, Llorenç, olles? Ja suposo que n'hi ha moltes, ja en poden 4 o 5. Demà no està tan bé com pareixia. Bueno. Està bé, però... Està bé, està molt bé. Hi ha moviment, eh? Si no mos passa cap barco gros a prop... No. No passarà res. A més, no fa vent, o sigui, no... Seguirà així avui. Ara sí, aquí m'ho no, hem de no ficar cap vent. A la dreta, Anna. M'ho hem de propar les roques. Llorenç, quants anys fa que vas començar a fer piraigua? Deu ser dels primers a Mallorca? Sí, des del 84 van comprar 3 o 4 piraigues, perquè antes no era tan normal, lo de les piraigues, eh? No, una van era la teva. Van ser aquelles dels primers, antes hi havia les de competició, sí. Però no les de passeig. No les de passeig. Bueno, si voleu entrar... Ja han arribat, no, Llorenç, a l'olla? Això és l'olla. Sí. Aquí només hi pots entrar en barca, a piraigua, a fent ràpel, claro. Sí. No, a peu no s'hi pot entrar aquí. Santi, que mos pots contar alguna cosa d'aquesta olla? Genèricament, les olles són geomorfologies litorals i realment són coves que s'han format a la costa i el sòtil s'ha derruït i ha quedat obert. O sigui, això, abans d'estendre les glaciacions, segurament, se va enfonsar i bueno, ja la podem veure una cova antiga, que si veus encara hi ha estalactites que se poden veure, que encara l'erosió no les ha rompudes. Quants anys fa que estàs a aquesta agrupació? Bé, jo fa a prop de 20 anys. Vaig començar des del 98. 98. I, bueno, vaig conèixer per mort d'en Llorenç, que varen fer una activitat multiesport, que consistia en bicicleta, piraigua i espeleologia. I ara, d'aquí no res, ara si segueix ploguent com està ploguent aquests dies, ja comença l'època de barranc. Efectivament, sí. Ara fem fem unes jornades d'introducció del barranquisme. Sí. I, clar, i mos agrada molt gaudir de... Sí. Els torrents amb aigua, que són pues molt que divertits. Plogui. I ara estem arribant en l'escalor del Monjo. Sí. I bé, ara farem una capbussada aquí. Ja. Som a Ciutadella i anem a conèixer la Nissaga Llompart, mestre d'aixa de tota sa vida. Fa 57 anys que faig de mestre d'aixa, quasi bé, me sembla que ha estat un ofici de vocació. Ja que quan me va venir a cercar el mestre meu, que si volia anar a fer feina, el tracte que li vaig posar és que volia aprendre el que ell sabia i el que li havia ensenyat el mestre seu. I quan estigués preparat, me posaria a fer feina per jo. I això, pues, si tornava enrere, ara en tens 71. No té res que veure, sols un ofici extingit ja. Podríem dir que és de l'època dels dinosaurios, quasi bé. Es calculava que més o menys dos homes per fer una embarcacioneta, no un barco, no, una embarcació de 5 a 6 metres, calculaven que estaven un any per faula. Ara també tinguem en compte de que anaven a la marina a cercar estions, els troncs, els atriaven, els asserraven, o sigui, tot a mà.
En Jaume és meu fill. A partir de dins del 2000, quan ell va decidir ja es venir a fer feina aquí i que de ser l'empresa i es negociat. Vaig començar a fer feina des de petit, sempre havia viscut amb el tema de la mà, amb el tema de les barques, principalment amb el tema de la llenya, amb el tema de mestre d'aixa. I quan vaig acabar d'escola, vaig decidir venir a fer feina amb mon pare, que era el que de petit sempre m'havia agradat i m'havia estirat, i des que vaig començar sempre han seguit fent el mateix. Les bases de mestre d'aixa encara les feim i encara fem feines antigues, essencials, del que és l'ofici de mestre d'aixa. I és una llàstima que es perdin. Són les plantilles que mon pare ha anat construint durant el llarg de la seva vida, que ha fet diferents models de construcció. Sempre m'ho havia quedat, tant a mon pare com a jo, l'espina aquella de dir m'ho agradaria tornar a reviure el que és construir una embarcació des de zero, des d'agafar el tió, des d'agafar un tronc i començar a lotar. Vam fer un pacte i dir, mira, quan ho tinguem bé, construirem un bot típic menorquí i el disfrutarem per nosaltres. I va ser sota la plantilla, des de la darrera barca, que van construir. I va ser idea, això de fer l'embarcació perquè ells veguessin com es construeix. Li van posar de nom Xupi, el típic bot menorquí, construït des de zero, i el que el van tirar a la mà fa pràcticament dos anys. Un any. I ara tenim amarrada aquí ja dit saigo, i anem a fer una volta. Farem una volta per dins del port, perquè el temps no és gaire de fiar, i potser encara ens quedem tots xops. Van tardar més o menys entre 4 i 5 anys per construir-lo. El que el van construir amb etapes, és a dir, no el van construir contínuament, sinó que el van anar fent amb estones en hivern, quan tenien menys feina, i van anar dedicant hores per anar a construir-lo. Principalment l'emprant per mon pare, perquè pugui anar a pescar, com a bot de família, i per mantenir un poc la tradició aquella que sempre han tingut de sortir a fer el dia fora de vegada amb bot o amb llaüt. Poder posar la vela, anar un poc a la vela, cosa que ja feia molta estona que ja no ho havíem fet. S'emprava, com a embarcació de pesca, que era la base principal. Molt diferent de la forma del casco, del llaüt, és diferent, té uns aires diferents de talls. I de proporcions també tenen un poc de diferència. Afectes de la popa, que és l'espejo, el bot, i el llaüt cap en punta, diguem-ho així, que està fet un pot de capritxo perquè du les peces que són senceres de popa proa. I és una mescla entre bot, talls de llaüt i de faluca egípcia. Han començat a construir una cosa, l'han començat a pensar, i l'han construïda i l'han fet a realitat. La sensació aquesta és... I el moment que la van tirar a la mà, per primera vegada, va ser un moment espectacular i màgic, i ojalà en poguéssim fer un altre. El dia que la van tirar a la mà va ser una sensació molt polida. Picada, picada! Hòstia, que grossa, tio! Baixa allà, baixa allà. Llampuga, llampuga! Espera, que l'hem de per acabar! Entro! I dins aigua... És de color blau i groc. Però dins aigua també van canviant de colors, ella. Sí. Per comunicació. Quan tenen por, se beuen un poquet estret, es baixa de perill, canvien de color. I per atreure-se per a ell, també canvien de color. És un peix que creix molt ràpid, també. Sí, sí. Fa molta de via créixer, perquè, fixeu-vos, ara fa no res eren així. És un dels peixos que més aviat creixen, no? No fa més res en tot el dia que menjar. Jo quan he anat a donar a l'arbre n'hi havia 5 o 6 més darrere. Sí, això sempre van... solen anar en grup. I normalment quan em pega una solen pegar més. Mira, és una bacoreta, és una bacoreta. Una bacoreta. Vale, hombre. Ara ha entrat el peix. Oh, s'ha fuit! Ha fuit. Ah! Vaja. Ara veurem si en agafem una altra, que veig que aquí ara... allà frenesí. Arnau, ja han agafat un peix. Estic content, idò.
Tu què fas, grumatge, he vist? Mam, jo sempre sol grumatjar. Sí. Però l'espinning no és lo seu, saps? L'espinning de superfície o de fons no és lo seu. Però jo sempre penso que grumatjant un poc atreus el peix petit. I el peix vale. Gros sempre va ser que és petit. Sí, si ara venen els blades o venen aquí, el que sigui, el peix gros... O qualsevol gulleta petita... O... Tot l'altre va anar darrere. Tot és bé. És el teu parer. És el meu sistema. I aquí què hi ha? Pues sardina. Sí. Hi ha un pot d'arengada. Sí. Hi ha pa per fer un poc el volum. I tot això mesclat, tot no? Tot mesclat amb una batidora i això és delicatessent pels peixos. Estic provant amb aquest, que simplement és un jig que du darrere un esquemetes de paper. Metralleta, que també diuen, en dos ams. I l'any passat també va anar molt, molt bé. Te va funcionar, sí, allò. Sí, sí, sí. La gent puc es van loques darrere, això. El popet? Sí. Bueno. Vaig a provar, mem, com molt bé. Prova, menys cinc i va amunt. En David ha dit bota peix i se'n va tot una corrent i se'ls tirant cap allà. Ara ja nervis. La gent puc es boten i no piquen. Picada! Ah. Deixa aquí baix. No fa falta, crec. Sí, no és massa grossa. Ara tira. Mira, és un verderol. Mira, ja se veu. És un verderol? Ara veurem. Està aquí. Vale, una melva. Anem, aquesta sí que... Aquesta podem mullar per tu, aquesta no? La mullarem, sí. Aquesta ve bastant. Però salvarà aquesta, no el verà? Sí, salvarà. Fa bé. I l'han vista, tio, ha agafat aigua i... Ha tornat a néixer aquesta. Ha vist el cel i ha dit això no és el meu. Aigo. No saps sort que ha tingut aquesta, eh? Aquesta sí, venia bé per donar l'aigua. Perquè segons amb aquí s'hagués trobat no l'hagués mullada, no? No. No va més a pesquiar, eh? No. Brena. No sé per on he de començar. Què has duit? No ho sé, hi ha un pot de tot. Hi ha un pot de tot, és un artista. Un pot de tot. Bona pinta té, almenys. Ja t'ho dic. Agafeu el que vulgueu, cada vegada que vulgui tallar, talleu coca. Ai, vaig a provar aquesta coca de ta mare, d'Arnau, perfecta. I tu, Arnau, de on te ve això de pescar, tu? El meu predí, fa molt d'any tenia un llaüt, que se deia el Gordito. Era famós, era popular, perquè tot el peix que agafaven sempre el regalaven. I cada vegada que anaven a pescar, s'anaven a l'amo de Casinquero, que era un bar que estava de vora la porta de Sant Antoni, i el bar de Can Salat, i sempre li duen el peix. I quan entraven allà, hi havia els vells jugant a truc, a dominó i això, quan entrava el meu predí, tothom mullava les cartes i deien «Gordito, Gordito, preparau la planxa!» I pensava unes cistelles de peix, unes cranques, unes llagostes, tot ho regalaven. Com va acabar la història després? Que se'n van anar a pescar un pic per diversos Cabrera i amb tan mala fortuna que aquest dia els va agafar un temporal molt fort i el meu predí se va fer por. Va assustar. I d'ençà d'això, pues, va decidir vendre el Gordito. Era gros, el llum. Tenia 10 metres. 10 metres, si m'ho dius. Si tu amb el Gordito no arribaves a anar mai. Amb el Gordito no. És una llàstima. Perquè m'hauria agradat molt conèixer-lo. Dues fotos, dius. Et duc un parell. Si voleu, els bon most. M'agrada veure fotos antigues, jo. I jo també. Aquest és el llum, el Gordito. Aquest d'aquí dalt era mon pare i aquest el meu predí. Estàvem provant el motor nou. El meu predí sempre era molt... I és que per allà que el beneïa. Les fotos ja estava restaurat. I pescaven amb tot tipus de tècniques que hi havia en aquell temps. Tresmalls, feien xerxes, a volantí... No hi agosta. Aquesta foto l'estim molt, perquè tots dos aquí pescant... Guapa. I quin llagostarro que tenia aquí. Això eren les cistelles que repartia el meu predí, feia caramulls per regalar als amos del bar. Aquell que ve per allà, quina barca és? Aquell que ve per allà? Sí. Jo que sé qui és. Mira-ho bé. Això és el Gordito restaurat. No pot ser mai. Mira-ho. T'hem preparat una sorpresa. T'han localitzat el Gordito i allà ve el Gordito. Supos que no és una broma. No és una broma perquè ve el Gordito allà, o no veus? No t'ho imaginaves mai, eh? No. Ai, tant de veure de prou en aquesta barca, no? És el primer pic que ho veig a la meva vida. Anem a navegant-te. Una bona barca, tu! Mare meva, posaré la càmera gravant, perquè ja m'ho contaràs com ho he aconseguit, això, eh? 815. Uep, en Llorenç, encara vas primer. I tu, com a pescador que ets, què trobes que s'hagi fet aquesta fira? Home, jo trobo que tot això està bé. És el primer any? És el primer any que se fa. Està bé, se volen conèixer coses, arts tradicionals...
i fa ambient. I no més, sempre peix. I més de moment tenim bon dia, no sempre tot peix, exacte. Ho hem de tastar, que el bon portar. Bueno. Està sent, no? 8,75. Ah, no. Ja tenim guanyador. Quines? Guanyador, ets embarcació Llura i el seu patró és en Rafael Rosselló. Ah, Rafael! Ah, vinga, vine. Ah, i és molt bé, sí. Rafael. Enhorabona, m'han dit que ha guanyat, eh? Sí, sí. Sí, molt bé. El que passa que no anava molt de pega avui. No, bueno, però... No. Sí, però si ha agafat 5 peces. I què t'apareix la primera vegada que s'ha organitzat aquest campionat o aquesta trobada de pesca d'aquí a la mà? Pues ha anat molt bé. Que l'hagi guanyat a tu. Home, m'ha quedat molt. T'ha quedat, eh? M'ha quedat molt i suposo que l'any que ve se tornarà a repetir. Perquè ha hagut bastanta gent que ha participat en això i això és molt guapo. I què que la màstia on se menjarà? Jo no n'he agafat cap i espero menjar-ne coco. Jo també. Sí, eh? Torradets, que són molt torrats, clar que sí. Enhorabona a tots dos. Gràcies. M'ho anem a fer una volteta. Molt bé. I ja seguirem per aquí. Adéu. Vinga. Adéu. Adéu. Salut. Torna que m'ha de ganes per cantar-te ai una manera. La te vaig escriure un vespre que t'enyorava i que tu no eres. Té una cosa tan dolça que és qui ho escolta, ai, s'enamora. Quan tu passes, s'hai de gira per mirar-te, fins i tot la mà s'atura de Feones. Tomeu, he passat molt de gust a sentir-te. Com és que has apadrinat aquesta fira o aquesta festa de la mà? Bueno, hem de pensar que jo fa aquest any, que fa set anys, set anys, ja, que som els padrinos de les... de les Llavaneres, d'Esport de Solla, i avui ha coincidit en la Fira de la Mar. En la Fira de la Mar. Dins d'aquest món teu que sempre estàs en les Llavaneres i que en són marineres, i és que t'agrada molt la mar, també, tu. Jo la mar m'agrada molt per composar, i m'agrada molt per mirar, per nedar de tant en quant. Però jo som més del món dins, més de fora vila, més de la muntanya. Però el que passa és que quan venc aquí, me sent molt identificat, molt identificat. I jo he fet dues maneres en la meva vida. Dues, i totes dues, siguen les gones i els em fa cantar. I tu, pescant, no res de res, doncs? Bueno, jo quan vaig fer el servici a Cabrera, me'n vaig dur una canyeta i un fil de pescar. I cada dia anava a provar-ho. L'únic que vaig agafar en un mes i mig, quasi dos mesos, va ser una donzella. I una donzella de queixes que neden, perquè de les altres... Sí, de les altres n'hi havia poc. Ah, que no hi havia res per Cabrera. Jo, la veritat és que no som pescador, però m'agrada el peix, damunt la taula i dins el plat d'aquests. Tu t'agrada pescar la taula? Sí, m'agrada més la taula. Per cert, som un fanàtic del peix. Ah, otra? Sí. Molt bé. Te recomano, si fas una volteta, que la facis bé, perquè hi ha coses molt bones i molt interessants per aquí. Jo ara et pegaré una mirada per la part de darrere, que sigui tard penjada, i si puc diré qualcú, que dóna una cosa, que encara no he dinat. Molt bé, Tomé Bet. Molt bé. Entre roses i flores. Com anant? Com va, eh? Això són filets de llampuga que hem fet nosaltres. Llampuga marinada? Sí. En preven. En sal gruixada i en jengibre. Això serà mel. Sí. I això? Això és gall de Sant Pere. Gall de Sant Pere? Escapatxats amb vinagre de taronja. Molt bé. Què pot passar? I miraré com l'ha muntat això. Clar que sí, això passa. No, ja anirà. Tara que teva. Això és pa torrat, pa nostre. Això és oli de... perdó, domàtica seca, amb oli d'oliva i un pot de jengibre confitat. Aquí baix. Veiem el pa amb això. Després posem un pot de llampuga marinada per damunt. Que està marinada, aquesta llampuga. Sí, en sal gruixada. Això, més o menys, quant de dia has d'estar, això, marinat? 4 hores en sal gruixada. Sí. 2 hores amb aigua i vinagre. Amb aigua i vinagre. I llavors un parell de dies amb oli d'oliva. Tapat d'oli d'oliva. I llavors se talla primet. Molt bé. No? I el servim amb un parell de preves torrats. Amb dos o tres preves torrats. Sí. Perfecte. Molt bé. Això és jengibre. Ah, això és jengibre. El que no fa saltar molt prima d'en su quinador i el porant damunt el plat, per donar un poc més de gust. Que vol tastar un pot de llampuga? Vinga, però poquet. No? Amb un montadito. I així, donem una volta. Hola. Bona volta. Per endins.
se fon dins la boca. Te demanen mem i això és cru. Està marinat, està curat. Clar que és com el cru. Primer fan com un poc de cap de nas, però després ja s'ho mengen tot i no ningú remuga. Com tu, t'ho has menjat tot. Què és això? Això és llampuga marinada. Jengibre i oli d'oliva i proves corrents. Ah, molt bé. Idò, jo l'he provat. I és bo. Oh, boníssim. I potser millor. Clar que sí, faltaria més. I has de parar rendir. Podem un pot de verd per damunt. No som molt femenina, jo, eh? No. Idò, i això què vol dir? Que menjo així, amb la boca plena. Ah, no sé raó, jo amb la boca plena. Que m'arranyen allò, el meu, si serà, amb la boca boníssim. Plena. Boníssim. Què deus? Espectacular. A veure. No, és bona. Bon profit, sí, bon profit. Sí, sí. No saps si aquí van fer una pel·lícula, de Agatha Christie, Muerte bajo el sol? No. L'any 82. Van fer una pel·lícula? De fet, allà dalt hi havia una casa. Sí. Que van aprofitar per rodatge. Aquell escar d'allà de pescadors, sí, era un port que van fer amb fusta. Ah. I s'aquella d'allà darrere també van fer un desfutbol i van fer un decorat enorme. I aquella tota la pel·lícula, el que són els exteriors, està rodada aquí. I la primera plana de la pel·lícula, Formentor, la plana de Formentor. També surt la Pregonera, vistes aèries. Ah. I bueno, la història d'aquesta casa, esta la va comprar... Que no hi és, ara. Ara ja no hi és. Ara te contaré per què. Aquesta casa, bueno, t'imagines el que devia valer el seu dia, no? Era una casa amb tres arts, molt guapa. La va comprar un milionari. Sí. Un milionari que va dir que li quedava expuesto. El que va trobar, aquesta casa era petita. Va dir, bé, la tiraré per avall i en torno de fer una de més grossa, més del meu nivell. La va enderrocar, però tota, o sigui, ciments i tot, tot. No tot per avall. No va quedar res. Una vegada enderrocada la casa, sí, va anar a l'Ajuntament de Calvià a demanar permís per fer una casa més grossa encara. I la Generalitat de Calvià li va dir que em sap molt de greu, però aquesta zona ja està protegida. Si tenies una casa, la tenies, però ja no la tenies. No la tens. Com vols, això és una casa molt tranquil·la. Sí. Només se pot anar en barco o a peu. Sí. És una playa que la Generalitat de Calvià la va catalogar com a nudista. Però ja saps que les cares nudistes de Mallorca no ho són, bueno, però no ho són. Cadascú va com vol. I bé, i això que veus aquí és part d'un moll que hi havia, una espècie de mollet, sí, per també atracar les barques. Ah. Que de fet, la pel·lícula també surt de fusta. Hi ha en Peter Ustinov, que se passeja per aquí. És molt interessant veure la pel·lícula de Muerte bajo el sol. La veurem per veure com eres a casa i tot. És ara que estic intrigada. I vosaltres, quants anys fa que participeu a les activitats de voltors? Bueno, jo fa 4 anys que ja estic a voltors. 4 anys. Va començar a fer el espeleo i el que era barranquisme, el que més, sí, m'agrada. Participes a la volta a la Dragonera, també? Sí, també fa ja 4 anys que vaig a la Dragonera. Sí. I, bueno, particip més de terra, perquè, clar, qualcú ha de quedar a terra per quan tots els que... Per ajudar. Tot, per ajudar i preparar tot. Fas de col·laboradora. Exacte. Bé, qualcú ho ha de fer. Exacte. Que... I així no t'has de pegar a fer remada. Sí, perquè això també compta. Són 14 quilòmetres així mateix. Ivan, per què t'agrada fer aquest esport? Que Mallorca és un sitio precioso para hacer todas estas cosas, ¿eh? Sí. Tanto sea como piragua, barranquismo, espeleo, escalada... Són los deportes que más me atraen. Fas tot això. Como muchos del club también, claro. Depèn de la setmana, fas un esport i un altre, vas variant i així no te canses sempre de lo mateix. També depèn de si és verano, invierno, sí, cada època té su atractivo i su, sí, posibilidad, ¿eh? Bueno, això és una endinsada. Aquí de dins hi ha un passadís. Sí? Els bussetjadors venen molt. Ah! Inclús ho fan a pulmó lliure, però recomanem... Que si ve qualcú qualque vegada que vengui amb un expert, o no vengui. O no vengui, perquè no... Perquè sobretot a pulmó lliure que ho fan, sí, hi ha molts vídeos també per YouTube, és perillós. És perillós. Te pot passar qualsevol cosa allà baix. És molt llarg. No te troben. Ara seguirem cap a la dreta, anant cap a Andritxol. Dai.
Això era el lleut que duia mon pare i el meu predill. I el segon mos han dit ara és propietat d'un californià. Sí. Sabia algo perquè vaig trobar un blog a internet. Vaig intentar contactar amb ell, però em va ser impossible. I és propietari d'un californià i sabeu que per aquí... Això és el lleut que va comprar el meu predí. I aquí el tens, en el gordito. És propietat d'un californià. Sí. I ara andant, que li fa el manteniment mentre ell no és... Què te pareix, que guapo que està? Està preciós. Això preciós. Mo mare vibrarà quan ho vegi. Quina al·lucinada. No ho veu que és això. Mare meva. Ben igual, eh? Tu ja te devies pensar que... No, no, ja no existia. És que quan m'ho... Sí, sabia que existia, però quan m'ho has dit, mira aquell llogut, sí. I jo dic, ara vas de broma, i jo què sé, que... No, no, ha estat... Això era la sorpresa que te teníem avui. Ja l'anirem a veure, Això te fa gana, no? Moltes, però... I toquen-lo, sobretot. Intenta aguantar les llàgrimes, però bueno, som fort. Mare meva. Estàs emocionat, no? He aguantat les llàgrimes, ja t'ho he dit. És molt fort. No m'ho esperava, de veres. Això... Sol de guapo. Sou grande. Sí, equip de producció. Claro que sí. Estic content que t'hagi agradat, Arnau. Gràcies. A vida. Però doncs jo torno a pescar. Què te pareix? Què li ha agradat aquesta sorpresa, nena? Bueno. Jo crec que sí. Sí, ja. M'ha fet molt il·lusió. Ja l'he vist emocionat. Sí, sí. Ja, ara veuràs quan tu el vagi el pugui tocar. Jo ja no tenc massa moral en aquestes hores. Allòs. Pere, tu ets celabre. O tens un celabre, tu, aquí? Celabre? Què és? Aixeca. Bona! No hi falta. Una bacoreta ben guapa. Bueno, una bacoreta. Guapa. No has tirat molta. Només ha pegat una rampeta i ha vengut tota sola. No es tira molt, aquest bitxo, si no? Hombre, si són més grossets, sí que es tira. Això és una altra espècie que podríem pescar, no és vera? Sí. Bueno. Bacoretes, coca barracudes, bueno. Llampugues... No és molt grossa. Idò... No, però... una cosa de normal. Ja, ara, ja duim dos peixos. Ara jo m'agradaria fer un ball, d'aquell que diuen soc molt bo, soc molt bo. Tu eres un pofeto. Bueno. El pofeto. Pesquiat, has vist el lleut del teu predí. Sí. Bueno, fantàstic, això. No se fan més grossos? Sí, se fan molt més grossos. Com molt més? Sí. Pues les bocorotes, fins a 16 quilos se poden arribar. 16 quilos? És que això, més que una bocorota, jo crec que és una melva. Tu creus que és una melva? La melva no se fa tan grossa. La melva no se fa tan grossa. És una confusió. La melva se fa... Sí. Se llença... 4 quilos, com a molt. Com a sí. Molt, eh? Se llença com sí. Fort. Sí. En melva i el bacor. Jo no els sé distingir. La bacoreta no té punts. És exactament igual, però no... I això és una melva, no és una bacoreta. Sí. Pues això són les taques aquí, la distinció. I aquest peix era cego, de l'altre avui. Perquè veus, aquest el té blanc. Posa'm dins la gelera, jo. Sí. A mi, quedam, jo el duré. Ja tenim aquí dos peixos, els posem dins la gelera amb un pot de gel, perquè no és qüestió de que tornin dolents. I d'aquesta melva i aquesta llampuga, amb escabetxo, atorrats amb preves, serà boníssima. No és gens fàcil des de costa pescar aquests peixos, perquè ja ho veig que m'està tot l'hora de matí, perquè fa aquests dos peixos. No és com en barca tens més possibilitat de canviar de puesto. Aquí arribes aquí i si no passen, tu no te pots moure. Però bueno, ha anat bé, estem satisfets. Sobretot, la sorpresa que hem donat en Arnau. Començava a plegar i anem a veure... El gordito. El seu predí, en gordito, eh? Exacte. I la vingui. Uep, picada! Voy! Ara que ja m'ho anàvem, què és per això? Jo crec que és una bacoreta. També. Verderol. Verderol? Sí. Te dones a l'arbre? Tu que ets més jove i estàs més a prop. Què és això, mem? Vés més avall, no? No sou un cara. Vés-te també allà als peus. No passa res. Un verderol, Un verderolet. Ah, cuidado. Bueno, això és el que faltava de la família. Què feia amb aquest, el mollam o què? Mollam, no? Això és un verderol. Això torna molt gros. Arriba a fer, aquí en el Mediterrani, 50 quilos no en sé de cap, però de 40 sí. I com ve mollet-lo, perquè és molt petit, és una llàstima, tanmateix això, són agres quan són tan petits. Quan tornen més grossos, se diuen serviola. Se diuen verderol perquè ara són verds. Ara aquest peix, quan se morís, tornaria verd. I a mesura que va cresquent, li fuig el color verd, i torna com a més blau o més blanc. Si ara mos quedessin, li haurien de tallar la cova. Li haurien de tallar la cova per diferenciar-lo dels pescats en pesca professional. No, nosaltres no mollarem, eh? Ah, vinga. Ah, vinga. Mireu, que content. Nosaltres sort que ha tingut. Ah, vinga, ara ja sí que podem partir-lo. Sí, això era el que faltava. Arnau, què fem? Ja han complit anar a bollar-ho del seu predí o no? I no? Fet. Vinga. Dan, bon dia. Bon dia. Mira,
te present, en Arnau, en David. Mucho gusto. I no els cares que m'està pescant avui. Encantado. I li han donat la sorpresa a en Arnau, perquè en Arnau és net del primer propietari de la barca. Wow. O sigui, jo ja li he explicat que és d'un senyor americà, que tu t'encarregues del manteniment, i ara ell segur que té un munt de preguntes per fer-te, sí, perquè estava emocionat i tot, o sigui que... Li pot demanar el que vulguis, Arnau. No me pensava que estuviera tan bien cuidado, eh? Està una meravella. És una meravella. Está perfecto. Pues muchas gracias. Muy buen trabajo. Muchos años, poco a poco, haciendo reparaciones y día de Estefan, el dueño. Y sí. Fue su idea de montar los dos palos de mástiles. ¿Pusieron los palos nuevos? Sí. Y durante... ¿El motor era el mismo o cambiaron también? No, ha quedado con el mismo. ¿Es el original? Sí. Luego mi abuelo cuando lo vendió, creo que se lo vendió a un tal Bestart. Correcto, sí. Y luego Estefan se lo dio a comprar a Bestart. Exacto, sí. Entonces, sí. Yo soy de las primeras generaciones de familia. Sí, me han dado una sorpresa increíble, ¿eh? ¿Es cierto esto de que cuando lo compró Estefan, que encontró dentro aparejos de pesca, estaba todo lleno de... No. Exactamente no sé, a lo mejor Stefan tiene guardado. Sé que había muchas cosas dentro. Estaban sacando cajones, estaba todo lleno de sí. Aparejos. Sí, sí. Pues debían ser de mi abuelo. Pues bueno, voy a hablar con Stefan, así que... No importa sí. Que me dé nada. No, es que... un anzuelo de recuerdo, ya me gustaría. Oh, bé, vols mirar per dins o no? No te quedes aquí, que te parece que te da vergonya. M'agradaria. Ja venga. Si alguien quiere subir... Ja, estoy ahí. Aquí veig que hi ha molta varietat de coses. Una més grossa, altra més petita, s'altra d'una forma, s'altra d'altra. Això, la cofa verdadera, el que ara jo els faig perquè faci les tuiteres. Damunt això ja he fet... Aquesta altra, un igual, però... Amb una part per posar el llum. Està bé, una làmpara. Amb una casa, l'altra penjant-la. Està bé. O una terrassa, l'han penjat jo. Sí. Molt bé. Aquí hi ha... Senança autèntica, un petitó. Senança autèntica, petit. Perquè n'hi ha que la volen sense llum, la volen tenir exposada. I doncs això veiem que tu emplees el que se feia antigament, realment de pesca, que ara ho fas com a decoració. Per decoració. I en miniatura. I en miniatura, està bé. I aquelles més planes, què són? Això era per posar el peix a secar. Ah, el peix. I també per posar les xerxes perquè secassi. Les dues coses. I després, si ara poses així, posàvem fuer de col, tot això, fuer de col, i posàvem el peix i anàvem presentant-lo per restaurant. Actualment no hi ha ningú que ho faci. I aquestes paneres per què servien? Per què servien? Petites, per això són miniatures, no? Així que ja els empleen més. Només per decorar, això. Exactament, no, i per treure el pa. Però en grot s'empleava com per al boure. I això són palangreres, no? Exacte, així en grot s'empleava un temps. Ja ho veus? Un temps? En això, els palangrers, coves i més coves d'aquells. I ara, que avui saps que el palangre actual, heu vist que és un quixonot enorme, que hi ha mils d'ans, i a damunt un pot de suro i clavat els ans en aquell suro. Quins materials empleeu per fer-ho en això? Verduts d'olivera i també de mortera. I això m'encanta, la mà és la meva passió. Bones! Benet. Que ho fes ben net, vos? Ben net. Cago en vena. I n'he buidat d'oro. I què és la senyora que menja? Menjau-vos. Què és això? Però quin peix? Gall. Has quebatxat? Sí. Primer m'he menjat el peix. Ah. I les de gall has quebatxat. Llavors un platet de peix que està amb meu. O sigui, jo he menjat gall amb el cabetxo, la paella... La paella i un tiramisú. I un tiramisú. I dos mitjos tassonets de vi. I dos tirs de vi. Ja està meu, això. Bueno, i podeu aguantar una hora o menys? Ara, menys, sí. Fins que arribi que no. Fins? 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 La paella feta d'un tirós. Bueno, això si se lleva un poquet d'això, per tu li fugiràs la panxa. Vaig a fer una volteta per tot això. Molt bé, molt bé. Hi ha de tot. Sí, jo vull veure tot ben arreu. Sí, sí. Au-hi-do, adéu, que vagi bé. Molt de gust. Com anem? Va bé, això... Ja comença a tenir un pot de rústia. Aquí no podria fer-ho un de quiada. Ja ho crec. Thank you.
com ho ha de fer una persona per participar en les vostres activitats? Bueno, per venir al grup, els únics requisits són tenir 18 anys. De 8 anys? De 8, sí, perquè els esports que fem per menors, bueno, si venen acompanyats dels pares encara, però no, només són de 8 anys. I bueno, nosaltres ja fèiem astrologia, busseig, piragüisme, senderisme i astrologia. I n'has de saber de tot? O no, pots venir sense tenir coneixement? Nosaltres fèiem sortides d'iniciació de tot. Tenim una pàgina de Facebook, que és l'Agrupació Esportiva Voltors, on hi ha tota la informació. I ja teniu un calendari mensual o anual de tot el que fareu? Sí, un calendari. I bueno, ja se pot apuntar a tothom que vulgui. Ah, doncs ja ho sabeu. Ja mos podem apuntar amb ell. Estem arribant a l'escap Andritxol. Aquí és a Boncava que el viall comença a Andrat. I just darrere hi ha la mola. Sí, la mola. Que on Claudia Schiffer va comprar el famós xalet. I el va tancar per tot. Arribant ja al nostre destí, ja, de l'excursió d'avui. Bé, vinga, menys que arriba abans. Que t'he dit que nosaltres no fem competicions, eh? Anna, això és cap a Andritxol. Sí. Canvi de terme entre Calvià i Andratx. Sí. I aquí vam. Aquí si seguim, vam. Aniríem cap a la Mola i cap a Esport Andratx. Però ja m'ho ha bastat avui, eh? Sí, un altre dia fem a partir de cap a Andritxol, cap a Andratx. Fins a volta a Mallorca. Sí, anem fent, xino xano. Com vulgueu. I doncs res, moltíssimes gràcies a tots per venir i per dur-me fins aquí. Ei, gràcies! Fins un altre dia! Opa! Som a la punta de Namé i anam a conèixer l'impacte ambiental d'escaramulls de pedres. Ens trobem a la punta de Namé, que és un espai natural protegit del municipi de Sant Llorenç. És una àrea que va ser parc natural de Llevant durant una sèrie d'anys, durant 2 anys, i que després es va desclassificar com a tal, i que està situada entre dues zones urbanes, urbanístiques, turístiques molt potents, la Coma i Cal de Millor, i per tant té un ús públic també molt intens, que de qualque manera està generant com a efecte col·lateral aquesta construcció de caramullets en aquesta zona. La gent en aquest tipus de construccions de vegades diu fites, hem de recordar que la fita és una construcció tradicional del nostre patrimoni cultural que serveix per fitar camins. Aquí estem parlant d'una altra cosa, d'una tècnica decorativa importada de països orientals, i que això s'està generant a platges i a litorals de Mallorca i de les Illes Balears, en concret a Mallorca, es Catxalines i la punta de Més són dos llocs on s'ha assentat aquesta moda, però també a Formentera, a Eivissa i a Menorca hi ha platges i llocs de costa que tenen construccions d'aquest tipus. L'impacte que té aquest tipus de pràctica és de dos àmbits diferents, per una banda un impacte ecològic i sobre el terreny, perquè moltes vegades se retiren aquestes pedres per fer escaramull i se destapen arrels de plantes litorals, ossa, deixen a l'aire refugis sobretot d'animals invertebrats i, per tant, s'està trastornant el medi natural. També s'altera el medi físic perquè, com en aquest redol, extreure aquestes pedres ha contribuït a generar erosió en aquest punt concret, però sobretot una cosa fonamental, que és que altera el paisatge. La vegetació està molt ben conservada, el litoral també no està edificat, però compareixen tots aquests caramullets que alteren la percepció del paisatge, que crec que és una cosa que també s'ha de valorar. Aquestes activitats en el litoral ja estan començant a generar un cert rebuig i una certa crítica entre moltes persones, i de fet ja mos hem trobat alguns llocs en què, on hi havia típicament aquest tipus de construccions, s'han desmuntat. En aquell lloc, com veiem, és un lloc molt desproveït de vegetació, bastant arrasat, i en principi si agafant les pedres i les deixem en terra sense tapar-les, sense tapar cap planta, no generarem cap dany. Ara bé, a llocs litorals on aquestes construccions estan fetes just a de boda de vegetació litoral, gairebé, en molts casos, convé fins i tot deixar-les, o si ho han de fer, sempre procurar desmuntar i no esclafar-les.
algunes persones tenen la necessitat de deixar la seva firma, de posar la data, de deixar la seva empremta. Convé transmetre que precisament el que fa atractius paisatges com aquests és que se vegi pot la petjada de som, o que lamentablement aquí a pocs quilòmetres ja se veu molt intensament a les zones turístiques i per tant hem de procurar que aquestes zones naturals que miraculosament encara conservam no tinguin aquestes empremtes humanes que són completament innecessàries. O sigui, com abans hem vist, un lloc on en terra pràcticament no hi havia vegetació, estava molt, molt deforestat, i per tant desmuntar una fita no tenia cap tipus de problema, perquè no esclafaven res. Ara mos hem fet més a prop de la zona de litoral, ja tenim una vegetació litoral típica, i aquí mos hem trobat un caramull immens, que si intentàssim desmuntar, si escampàssim aquestes pedres, segurament encara faríem més mal. Per tant, evidentment, davant d'això, el que poden dir és que no s'ha d'arribar en aquesta situació perquè ara ja és molt complicat restituir tant el paisatge com el medi natural sense fer més mal dels que ja he fet. Davant d'això, evidentment, respectar el paisatge, que el dia és paisatge, però no recórrer en aquest tipus de construccions. Això és Salat, no? Això sí. Una cresta que... Una cresta, se diu. Sí. I de què està fet, això? Això és una... El de fora és empanada argentina i el de dins han posat verduretes i brou de peix. Era el veig ara. Sí. Els anam posant una per una, els duim treballades amb un pot de plàstic perquè no s'aferrin i els anam posant. I com... Com un qui fa bunyols. Sí. I sal i què? De soia. De soia, que vol dir. Perquè hem de promocionar productes de Serra Tramuntana. Home, és que heu de tenir en compte que aquí, soia, que és un dels pobles més guapos de la serra, tenim de tot. Tenim la mà, tenim muntanya, tenim olivó, tenim taronges. Llimones. I llimones, i tenim valentes dones. La verdura va sofregideta. I després, per lligar-ho amb una mica de farina de torrada i brou de peix, i el brou de peix que tenim preparat, mare de Déu, un jaguet i dues escòrpores i una aranyeta i un serranet i dues gallinetes i... Mare de Déu. Feim aquest brou. No, raro. Perquè quedi bo i gustós. Sí, va, Bueno, això ja per aquí canta, Ho veus, ara ja, amb aquest coloret tan guapo. Ja fan els crec-crec. Ja fan els crec-crec i ja se poden treure, veus? Molt bé, molt bé. I ara els atraïm a de fora. Això és perfecte. I quants n'heu fet, avui? Bastantes més de 300. Què dius? Edò. Passen aviat, passen aviat. I aquí hem fet un pinxó molt senzillet, amb un poquet d'anxoa i boquerón. I com és això, que heu mesclat argentina i mallorquina? I perquè nosaltres tenim gent argentina que fa feina amb nosaltres, que ens ha mostrat a guiar aquestes empanades, a fer aquesta pasta tan bona. I avui els han fet les fritetes, però també se poden fer en el forn i queden molt bones. Si ho provem. Edò, vinga. Us agrada? Viva la pampa. Edò. Viva. Viva, viva. Ara he trobat Mallorca. Edò, m'heu vist. Que bo. Primer heu vengut a un altre Buenos Aires i ara heu tornat cap a la teva boca. Esto es típico argentino, ¿no? La empanada sí, la masa sí, es típica argentina. Sí. ¿Y el interior? El interior no, es de aquí, porque el interior allí se hace con carne y cebolla o quesos. Se trata de fer-li una mica de bureta, estil... Sí. Un cucarroi, per entendre-vos. Un cucarroi nostre, mallorquí. Això mateix. Està bé, està bé. Però això a ell li diuen repulgue. Sí. Ho poden dir repulgue, però això li vàrem mostrar nosaltres als mallorquins quan vàrem anar allà. Quan vàrem anar allà, els vàrem mostrar fer aquest cucarroi. Sí, sí, sí. I ells ho vàrem canviar. No ho feien tan animat com nosaltres. No, hem fet una fusió. Molt bé. I això d'aquí, què m'heu dit, què era? És una sardina anxoada i un pot de boquerón. Sardina, però feta anxoa. Però feta tipo anxoa. Sí, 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 anxoada. I això del boquerón normal. El boquerón normal. I doi, la mica del gustat de la sardina, però el vinagre de la boquerol li dona estoc. Molt bo. Bueno, com veus, això està a punt d'acabar. La primera fira de la mà ha estat un èxit. Ha servit per promocionar els nostres productes de la mà. I he passat tant de gust que l'any que ve hi tornaré. Pues aquí está el motor, original, ¿no? Original. El mismo que puso mi abuelo. ¿Cuándo entré qué motor? Pues lo tení... ¿Qué lo tení?
70... 70 años de aquel motor. Cuando lo vendió mi abuelo, yo aún no había nacido. Por eso estoy aquí aún... emocionado. Sí. ¿Y esa restauración la vas a hacer tú? Yo... ¿Tú vas a hacer toda esa restauración? Sí. El Stefan lleva bastante años aquí viviendo como un niño. Y cuando... que ahora está mayor... Sí. Tiene muchas ganas de volver... Sí. Y ser parte de la historia de Mallorca. Sí. De una forma, como él es aficionado del mar... Sí. Compré el gordito de esa idea de... restaura un yaúd y déjalo... Pero tú has hecho la reforma. Sí, yo hice la reforma para él, pero para con él. Sus ideas. Con sus ideas y con el tiempo, porque has tenido tiempo para hacerlo. ¿Qué años haces? Que es de... 7 años. 7 años ya lo tienes. Y ya ahora no hace falta nada más, es que ya está es solo mantenerlo ahora. No, está muy bonito. ¿Y en qué estado estaba cuando lo compró? Bueno, no era mal. De estructuralmente era muy buena. Sí, sí, sí. Era solo mantenimiento de, digamos, estética. Sí, sí, sí. Y levantarlo hasta ese nivel. Uh-huh. Faltaba pintura, barniz y tal. Claro. Pues enhorabuena, muy buen trabajo, Cuando era el dueño, sí. Tenía palo, pero no tenía vela, ¿no? Era solo de motor. No tenía vela, me parece. Era solo de motor. Ah, vale. Solo de motor. Sí, según he visto en las fotos, creo que es así, ¿eh? ¿Nunca llevaba vela latina? No, el interior ha cambiado algo porque yo, según las fotos que tengo, hacían las comidas, tenían una mesa puesta aquí dentro, si sí. No voy mal. Podemos montarla si quieres ahora. Ah, se puede montar una mesa. No va mal, pero bueno. No importa. Hemos pero... hecho una reforma, es decir... conservando lo que era. Sí, pero también hacerlo más, un poco más moderna para... Sí. El Stefan tiene familia, tiene 2 hijos. Claro. Entonces, para que esté más cómodo. Mejor habitable. Sí, para dormir o para lo que sea. Exacto, sí. Uh-huh. Tiene hasta aire acondicionado. Tiene aire que sí, claro. Sí. Bueno. Esto no existía en aquellos tiempos. Llevaban abanicos. Vaya. Está fantástico. Había un detalle que encontré cuando visitando por internet estaba buscando como un loco información sobre este yaúd y al final encontré un blog. Que estaba el bloque este del gordito y auto del gordito, y me fijé en un detalle. Vi una campana que ponía: no son todos los que están, o todos los que somos, todos los que somos, o, y no son todos los que están, o algo así. Está aquí esta campana, pues aquí está, es la original. Pues aquí pasa: no son todos los que están, ni están todos los que son. ¿Qué te parece? Me pregunto qué deberían hacer con la campanilla. Cuando sacaban algún pescado grande, tin, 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 tin. O a la hora de comer. ¡Lodina! ¡Lodina! Especies Talles, muchísimas gracias por esta sorpresa. Encantado. Y estoy muy, muy agradecido. Tengo familiares que cuando lo vean también estarán agradecidos porque es mi familia y como viene de familia, es todo un honor. Muchas gracias. Bueno, Arnau, estás contento de esa sorpresa, ¿no? Sí, sí. Dani, muchas gracias. Perquè has fet una bona feina. I vosaltres tres també. Hem passat un dia fantàstic. I ja ho heu vist avui. Hem començat fent una pescada de costa, que per pescada de costa està molt bé, la pescada que hem fet. I després hem donat una sorpresa a Arnau, que s'ha quedat al·lucinat. Avui vespre encara el fa mirar. Au, al·lots, fins la pròxima. Gràcies.